comarques.doc. La comarca del Vallès Oriental té més de 850 quilòmetres quadrats d'extensió i limita amb les comarques del Bages, Osona, la Selva, el Maresme, el Vallès Occidental i el Barcelonès. El Vallès Oriental està format per serres i planes extenses. La comarca se situa entre els vessants de migdia del massís del Montseny i la serra dels Cingles de Bertí. Al sud hi ha la serra del Corredor i el massís del Montnegre. Era una comarca tradicionalment agrícola i els conreus de secà encara hi predominen. El sector ramader, amb carns de gran qualitat, ha anat adquirint una gran importància en els últims anys, sobretot en la producció ramadera de boví. El Vallès Oriental és una terra de tradicions i profundes arrels històriques, i hi podem trobar vestigis de l'època prehistòrica, com el dolmen de la Pedra Gentil a Vallgorguina. De l'època romana, un exemple és la vila romana de Can Terrassa a la Garriga, amb més de 3.000 metres quadrats de grandària. Com el Vallès, no hi ha res, evocava Josep Carner. Al cor de la terra del Vallès hi ha la ciutat de Granollers, centre neuràlgic de la comarca i important punt de comunicacions que l'han convertit en la capital indiscutible. El símbol de la ciutat és la Porxada, situada a la plaça Gran, dissenyada per Bartomeu Brufal al segle XVI. Es tracta d'un cobert de 24 metres de llargada i més de 15 d'amplada, sostingut per 15 columnes toscanes. Davant de la Porxada hi ha la Casa de la Ciutat, construïda a principis del segle XX per l'arquitecte Simó Cordomí, amb estil modernista. Un altre edifici que hem de destacar és la Casa del Conestable, de la qual només es conserva, en bon estat, el finestral gòtic de la façana. L'Hospital de Sant Domènec és l'edifici més rellevant del gòtic a la ciutat de Granollers. Va ser edificat per Bertran de Seva entre els segles XIV i XV i avui acull la Biblioteca Francesc Tarafa. Al carrer Anselm Clavé obre les portes la Font d'Europa, un lloc ideal per fer-hi un bon esmorzar de forquilla. Darrere de la Font d'Europa hi ha la plaça de Josep Berenguer. El mercat de Granollers conserva el caràcter tradicional. Sobre el mercat setmanal de la ciutat, Pau Vila va escriure: el matí dels dijous granollerins és un matí de festa a la vella manera. Es treballa, es fan tractes, la gent es relaciona, els joves festegen, les mestresses es firen i els gormans s'entaulen als bons hostals granollerins, on fins el que no té gana, menja. A la vall de la Riera de Corró trobem la vila de les Franqueses del Vallès. L'Ajuntament és un exemple de construcció modernista de l'any 1912, obra d'Albert Joan i Turoner. L'església de Santa Maria de Llerona és d'estil romànic i està documentada el 926. L'actual, que data del segle XIII, va ser fortificada al segle XV, però conserva restes anteriors.
Si agafem la carretera de Girona a Granollers, passem pel poble de Cardedeu, situat a l'esquerra de la riera de Cànoves. Entre els seus edificis sobresurt l'església de Santa Maria de Cardedeu, construïda entre els segles XVI i XVII, que manté restes d'una antiga edificació del segle XII d'estil romànic. El monument més característic del poble és la creu de terme, alçada sobre una columna salomònica sobre una base, on es pot llegir una inscripció que convida els visitants a fer penitència per guanyar 40 dies de perdó. Des de fa més de 2 segles s'hi elaboren els típics borregos, fets amb farina, sucre, mantega, grans de matafaluga i altres ingredients que guarden el secret d'aquests dolços. A la dreta de la riera de Tenes hi ha la vila de Parets del Vallès. És una vila de tradició agrícola, on es conserven diverses de les masies que s'escampaven pel seu terme, com la Torre d'en Malla. És un casal de grans dimensions documentat l'any 904, de planta rectangular, amb 2 torres de defensa. Deixant enrere la vila de l'Ametlla del Vallès, arribem fins al terme de la Garriga. Als afores hi ha l'antiga parròquia de Sant Esteve, després coneguda per la Doma. Està situada sobre una petita elevació a ponent del riu Congost i és d'estil romànic, amb algunes modificacions gòtiques. A l'exterior podem observar el timpà de la portalada amb la imatge de Sant Esteve. Tot passejant, arribem fins a l'illa Raspall, un dels conjunts arquitectònics més importants de Catalunya, amb palaus modernistes i noucentistes com la Bombonera, edificada l'any 1911. La Torre Iris, construïda el mateix any. I les cases Barbell, totes obra de l'arquitecte Manuel Raspall i Maiol. A la vila de la Garriga és molt reconeguda l'elaboració de la botifarra amb diferents varietats. La botifarra crua, la blanca, la negra, el bull, la botifarra d'ou, la de sang i el fuet. La vila de Caldes de Montbui la trobem amb la Serra del Farell com a taló de fons. Al cor del nucli antic hi ha la Font del Lleó, símbol de la vila que brolla a més de 70 graus. Davant la font hi trobem les restes de les termes romanes, el monument més antic de Caldes. La vila de Caldes va ser la primera estació termal de Catalunya. S'hi van anar edificant balnearis per aprofitar les propietats de les aigües. Avui hem de destacar el balneari Broquetes. El de Solà, antigament anomenat Balneari Solà, ara és l'Hotel Vila de Caldes, el balneari Termes Victòria i el balneari Termes Salut. Al centre de la vila, el Museu Termàlia, exposa una part de les escultures de Manolo Huguer.
aquest artista va viure a Caldes els últims anys de la seva vida. Des de Caldes, podem arribar fins al temple romànic de Sant Sebastià de Montmajor, situat en un entorn allunyat i bucòlic. Si seguim el paisatge accidentat marcat pels cingles de Bertí i el massís de Montbui, arribem al poble de Bigues i Riells. El municipi de Bigues i Riells se situa sobre la vall de la Riera de Tenes, riera que entra al terme per la cascada de Sant Miquel del Fai. A dins del terme municipal hi ha l'antic monestir benedictí de Sant Miquel del Fai, construït sobre una roca i sota una balma, que va ser fundat al segle X per Gombau de Besora, senyor del castell de Montbui. Els cingles de Bertí, el turó de Montbui i el puig de Sant Sadurní de Gallifa accidenten el poble de Sant Feliu de Codines. Tocant el terme de Bigues i Riells hi ha la masia i l'església del Villar, amb una torre rodona medieval del segle XII. El poble de Llinars del Vallès limita amb la comarca del Maresme. Entre els edificis més destacats hi ha el Palau Renaixentista de Castellnou, construït al segle XVI, de planta quadrada, amb pati central i un interior molt ben conservat. El Parc Natural del Montnegre Corredor, format per les dues serres que li donen nom, està situat entre les comarques del Maresme, la Selva i el Vallès Oriental. Té una superfície que supera les 15.000 hectàrees de boscos de roures, alzines i pi roig. Dins aquest paratge hi ha el poble de la Roca del Vallès, dominat pel castell de la Roca del Vallès. N'hem de destacar les dues torres, una de planta rectangular i una altra de semicircular de l'època medieval i els antics murs de defensa. Seguint pel límit amb la comarca del Maresme hi ha la vila de Vallromanes. Dins el terme municipal obre les portes el Club de Golf Vallromanes. Un dels pobles més coneguts de la comarca és el municipi de Montmeló. L'any 1991 s'hi va inaugurar el Circuit de Catalunya, on cada any es disputen competicions internacionals que atrauen públic d'arreu del món. Al sector meridional de la comarca trobem el poble de Mollet del Vallès. Dins el terme municipal de Mollet hi ha l'Escola de Policia de Catalunya, on es preparen els Mossos d'Esquadra. Deixant enrere la vila de Caldes i Sant Feliu de Codines, arribem fins a la vila de Castellterçol, situada sobre l'altiplà del Moianès. És un poble de gran atractiu
i hi va néixer Enric Prat de la Riba. La casa natal, habilitada com a museu, ens permet fer un tomb per les estances on va viure el polític català. La casa està plena dels records i escrits del que va ser primer president de la Mancomunitat de Catalunya. En un terreny planer, entre els contraforts del Montseny i el Montnegre, hi ha la Vall de la Tordera, formada per una vegetació rica i frondosa. En aquesta vall hi ha el poble de Sant Esteve de Palautordera. Dins el seu terme trobem el castell de Montclús, situat en un lloc privilegiat per a la defensa, amb una torre rodona i llenços de murs espitllerats. Els contraforts del Montseny flanquegen la vila de Santa Maria de Palautordera. Destaca el campanar de l'església parroquial de Santa Maria. Als afores hi ha l'ermita del Remei, centre de gran devoció. Mossèn Joan Puntí i Colell va escriure: «Vora del Montseny tan alt i al peu de la carretera, dolç i benigna ens espera el vostre amor maternal, Mare de Déu del Remei, flor i bàlsam entre l'herbei dels camps de Palautordera». Els contraforts de la Serra del Montnegre són el rerefons del terme de Sant Celoni, on trobem l'església parroquial de Sant Martí. La façana és barroca i ha esgrafiats en forma de retaule i d'estil renaixentista datats del segle XVIII. Dins el nucli també hi ha la rectoria vella, d'estil romànic. Un altre dels edificis és la capella de Sant Ponç, que va formar part de l'antic hospital de leprosos anomenat de Sant Nicolau. Tot passejant, podem apropar-nos fins al santuari del Puig de Bellver, a 224 metres d'altitud. Des d'aquí, és possible dominar una vista panoràmica de les valls de la Tordera. La vila de Campins és als peus dels contraforts de la Serra del Montseny. En el nucli hi ha la casa de Frederic Soler, conegut com a Serafí Pitarra, fundador del Teatre Català Modern. El Parc Natural del Montseny és considerat reserva de la biosfera per la UNESCO. El parc, de més de 30.000 hectàrees, se situa entre la vall del Congost, la plana de Vic, el corredor de la Riera d'Arbúcies i la depressió del Vallès Oriental. Entre els cims que hi ha dins del parc, hem de destacar el del Turó de l'Home, amb 1.712 metres d'altura. El cim de les Agudes, de 1.707 metres. I el de Matagalls, amb 1.694 metres. Amb una fesomia típica de l'Europa central mediterrània, té una vegetació rica formada per boscos d'alzines i pins pinyoners, alzines sureres, roures martinencs i faig amb bavets. A les parts més altes hi ha un domini de la vegetació arbustiva i herbàcia. El paisatge del Montseny, que va inspirar molts poetes, presenta una àmplia diversitat de flora i una gran varietat d'animals. En els contraforts de la Serra del Montseny destaca el Turó de Tagamanent.
El paratge del Pla de la Calma també forma part del Parc Natural del Montseny. El nom ho diu tot d'aquest altiplà situat per sobre dels 1.000 metres. Agafant la carretera local de Sant Celoni a Santa Fe, arribem a Fogars de Montclús. El poble s'estén pels vessants del Montseny, flanquejat pel Turó de l'Home i el cim de les Agudes. Situat dalt del cim del Turó de l'Home, hi ha l'Observatori Meteorològic promogut per Eduard Fontserè, inaugurat l'any 1932. La vall de Santa Fe esdevé un indret excepcional cobert per frondoses fagedes i abatoses. Aquí trobem el centre d'interpretació de Can Casades. Més enllà, obre les portes l'Escola de la Natura Torre de Can Lleonard, un espai que està al servei dels estudiosos i grups d'estudiants que vulguin endinsar-se i conèixer aquest paisatge. Al cor del Parc del Montseny hi ha la Vila de Montseny. La capella, dedicada a Sant Bernat de Menton, s'erigeix amb estil neoromànic. A prop de Can Cervera hi ha un monòlit on es reprodueix un fragment de l'obra Oda a la Pàtria d'Aribau, erigit amb motiu del centenari de la seva publicació. A la vall de Sant Marçal hi ha l'antic monestir benedictí de Sant Marçal del Montseny. Al seu costat brolla la font de Sant Marçal, de la qual Guerau de Liost va escriure: «La virtut del Montseny és aquest rajolí que de vets i de faig la fullaca es bandí». La riera de Gualba creua les terres del terme municipal de Gualba. Les aigües de la riera dibuixen salts com el Gorg Negre i el Salt de Gualba. Presidint el terme, hi ha l'església parroquial romànica de Sant Vicenç, consagrada el 1099. Als vessants meridionals del Montseny hi ha el poble de Sant Pere de Vilamajor. Dins el seu nucli destaca la Torre Roja, romànica, anomenada així pel color de la seva pedra. Amb el Montseny com a testimoni apareix el poble de Cànoves i Samalús. A la rodalia hi ha el castanyer gros de la Baga d'en Cuc, arbre centenari considerat un dels més grans de Catalunya. Josep Pla va escriure: «El Vallès Oriental és una autèntica sinfonia domèstica. Sobre el paisatge fi, una mica prim, lleuger, del país, hi ha una incomptable quantitat de cases més o menys de pagès».